Els magasinos Adenia és un mercat que ofereix d'una banda tot un ventall de propostes gastronòmiques basades en la cuina de la Marina Alta i per altra, esdeveniments culturals per a tots els gustos. Exposicions, fires i projectes diversos són l'escenari, és este immoble espectacular del segle XVII que César Rodríguez i José Coloma han visitat. Des del 2019, aquest espai es coneix com el mercat cultural i gastronòmic dels magasinos, però en el passat ha sigut moltes més coses, des d'un magatzem de pansa fins a una fàbrica de joguets. Fede, com sorgeix la idea de convertir aquest espai en un mercat gastronòmic? Pues sorgeix de casualitat quan jo descobrís aquest espai, perquè aquest espai estava totalment tancat a l'accés al públic. Quan ho descobrís, ho associa concretament a una idea latent, que era fer un lloc de mercat o centre gastronòmic. I en aquest moment adquiriu l'immoble i comenceu les obres. Exactament. En les obres de rehabilitació descobrim aquest art i aquestes vigues i tal, quan tenia bona relació amb l'arqueòleg municipal, doncs em fiqui en contacte amb ell, es donen compte que eren les cotxeres reals de Felip III, que s'havia fet construir el duque de Lerma. Javi, això anaven a ser les cavallerisses de Felip III. Sí, bueno, iban a ser. El duque de Lerma pensava fer unes cortes generales del Reino de València en Denia en 1616 i necessitava un lugar que pudiera contener los carros castellanos más grandes que los locales y para eso se creó este edificio con esas arcadas que recuerdan las del Ayuntamiento y las del Palacio del mismísimo Lerma en Burgos. I després, en el segle XIX, això es va utilitzar com a magatzem de la pansa. Efectivamente, en el segle XIX, toda la ciudad de Denia abandona la agricultura de subsistencia y se dedica a la especializada de la uva moscatel. Esto va a ser el lugar, efectivamente, donde se guardaba, se almacenaba la pasa que se exportaba principalmente a Gran Bretaña. ¿Y cómo es transforma ya en el segle XX en una fábrica de joguets? Bueno, pues la pasa, que había sido nuestra gran salvación, entra en crisis. Pero afortunadamente, para la exportación de pasa se necesitaban cajas de madera, se necesitaban litografías, etc. Y ello permite unas sinergias que serán aprovechadas por los jugueteros. Aquí destacará una fábrica fundamental que es la de José Monllor Llinares, que llega a tener la exclusiva para la fabricación en madera de personajes de Walt Disney. Diana, vosaltres volíeu transformar este espai en un lloc de retrobament per a Denia. Sí, volíem sobretot tindre un lloc de trobada. Així feu fires, jornades, exposicions... Concerts, tot el tema de cultura. Donem molta visibilitat, sobretot, als agricultors, als pescadors... I això és el carrer dels sabors. Sí, sempre intentem que encara que siguin cuines del món, que tinguin com una cuina de territori, que és el nostre projecte, que al final és una fidelitat amb el producte de proximitat. I com no pot ser d'altra manera, així es donen la mà la mar i la muntanya. Òbviament, Denia, tenim el Montgó, que és el que ens protegeix, i després la mar, i hi ha una simbiosi totalment en tots els plats. Els magasinos sempre el que han vingut és tindre una oda al nostre territori i que te menges totalment l'origen i el territori de Denia. Els magasinos reuneix una vintena de parades amb productes tan típics com les coques, el figatell o la gamba roja, un espai per entrar en contacte amb la història de la ciutat mentre gaudís de la cuina típica dianenca.